El dia 14 us esperem tots a Barcelona. L'escola catalana que defensem és indispensable per al nostre futur. Per una educació pública, de qualitat i en català ens veiem el 14 de juny a Barcelona. Som escola, els valencians també. Us espero el 14 de juny a Barcelona. Es juguem molt. No és una qüestió només dels mestres, no és una qüestió només de la comunitat educativa, és una qüestió del conjunt de la ciutadania i per això us demano la vostra presència, la vostra participació. Sense escola no hi ha possibilitats de tenir igualtat entre els ciutadans i les ciutadanes. El 14 de juny, tots per l'escola catalana. La cerca vila vol dir buscar, cercar vol dir buscar, ja ho trobarem.